Hola, aquest és el següent vídeo sobre els verbs del perfectum. Farem només el perfecte també, però aquest cop a l'inrevés, és a dir, de llatí a català. En vídeo el vam fer de català a llatí. Bé, aquest és una mica més, no sé si complex seria la paraula, però sí que hem d'estar atents als infixos, és a dir, a les partícules interiors dels verbs. Intentaré explicar-ho amb dos exemples, a veure si així ens en sortim una miqueta. Bé, tenim aquest verb, aedificabimus, que dius, ni idea, tranqui, i per tant, anar traient les peces, anar desmuntant el puzzle. Mus, d'acord? Quedem-nos en això. Després, avi, ja veurem què és, i després l'arrel del verb. Bé, som-hi. Molt important, aquest quadre que teniu aquí. Per ser perfect, hem de fer servir la segona forma verbal. I la segona forma verbal s'ha de saber a la primera, a la segona i a la quarta. A la tercera no, perquè són irregulars i per tant te'ls hauré de donar. Però en els altres te'ls has d'aprendre. Només són 3 cosetes, 3 infixos. D'acord? I com sé si és de la primera, segona, tercera o quarta? Doncs perquè t'ho posaré en el número. Correcte? Bé, som-hi. Tinc aquesta paraula. Què agafo? Agafo l'arrel. Molt bé, la part del davant. I la deixo així. Què fèiem sempre amb el present? Doncs posar-li la O. Molt bé. I ara busco el diccionari i edifico és construir. O edificar. Aquí ve edificar. Correcte? Seguim. Si té la partícula avi, hem de ser espavilats. Veiem que hi ha avi aquí, hem de descobrir aquests senyals, aquestes marques. Llavors ja sabem, primera, què és de la primera conjugació, i segona, què és el perfecte. Així de clar. No hi ha cap més que sigui igual. D'acord? Un cop sabem això, doncs jo ja sé què és el perfecte, i hauria de saber, des de primària, que el perfecte és he nascut, he estimat, però en llatí també es considerava al mateix temps vaig estimar, vaig caure. Correcte? Per tant, el podeu traduir de les dues maneres, la que vulgueu. A més, sé que mus, perquè ho sé del primer trimestre, és nosaltres. Aquí ho teniu. Correcte? Un cop jo he descobert l'avi, sé la persona perquè ja la conec de sempre, i l'únic que em queda és l'arrel i la busco al diccionari, l'únic que em queda és combinar les dues coses i fer la traducció. Aedificabimus, en llatí, significa hem construït o vam construir, evidentment, nosaltres. Us pot semblar complex, sobretot ara així veient totes les ratlles, vale? Però és apams. És el mateix que fèiem de català a llatí, anar muntant les peces, però ara què hem de fer? Desmuntant-les. D'acord? Bé, traiem tot això, un segonet, perquè quedi net això d'aquí. Això mateix, aquí, això i això. Deixarem aquesta forma, la del perfecte, perquè us ho heu de saber. Repeteixo, són 3 només. Vale? Molt bé. Seguim, doncs. Segon exemple. Jo us poso, aquesta paraula. Secidit o quequidit. No se sap ben bé si pronunciaven amb C o amb K. Tinc això. Vale? Jo sé que és d'aquest verb cado de la tercera, perquè us ho diré, evidentment. Val? I sé que significa caure. Correcte? Però si us hi fixeu,
hi ha un 3. Què vol dir aquest 3? Doncs que aquest 3 equival a la tercera conjugació. Però aquí jo no tinc terminació. Com ho he de fer, doncs? Bueno, traiem això d'aquí. Fixeu-vos, té alguna a veure la paraula en vermell amb la blava? No. Per tant, no me sirve. Fixeu-vos que és la mateixa, gairebé la mateixa forma. Per tant, què sé jo? Que al ser la segona forma verbal, com diu el quadre, és el perfet. D'acord? A més, tinc la persona, al final, que també la sabem. Per tant, d'una banda, el perfet, perquè és la segona forma verbal. La primera no encaixa, ho veieu? La segona sí, per tant, ja sé què és aquest perfet. Molt bé, què més? La T, què em deia? La persona, correcte? Molt bé. Un cop tinc això, combino les dues coses i què em surt? Doncs ell o ella ha caigut o va caure. D'acord? Tot això és perquè aquesta forma d'aquí és la equival a la de dalt. Correcte? Intenteu veure'ls i mireu d'assimilar-ho. El bo dels vídeos és això, que podeu repetir un munt de vegades. D'acord? Però recordeu, el perfet es fa amb la segona forma, ja sigui la que jo us donaré perquè és irregular, i aquí es veu, ho veieu? O bé, si jo no us la dono, és perquè és de la primera, segona o quarta, i evidentment us posaré el numeret perquè ho sapigueu. Correcte? Doncs apa, que vagi bé.